Tenim tres contaminants crítics. El primer és els òxids de nitrogen. El segon contaminant és les partícules en suspensió. La contaminació per partícules en suspensió redueix la vida a un ciutadà mitjà en 9 mesos. I el tercer, que és, probablement és el més desconegut, és l'ozó. Quan les dades oficials ensenyen l'inventari d'emissions, doncs més o menys al voltant del 50% és el trànsit rodat, i dintre del trànsit rodat són els motors dièsel, d'acord? Nosaltres fem servir filtres de quars, que són uns filtres ultrapurs blancs, i els estabilitzem, són ultraneig, posem el filtre i des de les 12 de la nit d'un dia a les 12 de la nit de l'altre, o sigui, en 24 hores, està filtrant 30 metres cúbics per hora. En 24 hores el filtre pues, surt molt negre. I aquesta quantitat de negró és la que hauríem acumulat, o la que hauríem, no, la que acumulem als nostres pulmons durant un mes. La qualitat de l'aire és com un trencaclosques, no? Llavors, no hi ha una trencaclosques que sigui una peça. Les fitxes grans del trencaclosques és el transport públic, la reducció del nombre de cotxes, les zones de baixa emissió i la transformació urbana. Així són les mesures de qualitat de l'aire.